comencem molt puntuals. Sempre m'agrada també respectar la puntualitat dels que són puntuals i a poc a poc aniran arribant la resta. Benvinguts a tothom, primer de tot. Per mi també és un plaer estar avui aquí, gràcies a Eurecat per convidar-me a presentar l'event d'avui. He de dir que jo no sóc presentadora, sí que em dedico al sector turisme des de fa quasi 20 anys, així que m'excusareu si hi ha algun detall o alguna coseta que no faci exactament com fan els presentadors normalment. Per començar, cedeixo la paraula directament a Camí Mendoza, vicepresidenta del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona. Gràcies. Bon dia a totes i a tots. Bon dia, alcalde Pere Segura. Bon dia, Ignacio de les Cuevas, del Departament de Consultoria Tecnològica d'Eurecat. Bueno, en definitiva, bon dia a tothom. Avui ens acompanyeu en aquesta nova jornada que des del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, conjuntament amb Eurecat, posem al vostre abast. En aquesta ocasió ho fem per posar-vos a disposició veus autoritzades que avui compartiran amb tots nosaltres informació molt valuosa sobre la relació entre la tecnologia digital i la manera d'optimitzar l'experiència turística. Aquesta serà alhora un espai de debat i de reflexió sobre un binomi cabdal, tecnologia digital i experiència turística, que cada cop es demostra més que van uns de la mà de l'altre. Durant aquests últims anys hem patit una pandèmia i s'ha fet evident en tots els sectors comptar amb la tecnologia com un aliat natural. En el món del turisme, tots sou coneixedors que hem utilitzat els codis QR, també hem utilitzat accés a audioguies pels mòbils personals durant les visites, el check-in amb els hotels també de manera online o la possibilitat també de disposar d'informació a través de diferents aplicacions. Aquests en serien només alguns exemples. A poc a poc anem avançant i sembla que en aquests moments tothom ha comprès que el debat ja no gira entorn de la necessitat o no d'introduir la tecnologia digital en l'activitat turística, sinó que el que es tracta és de saber de quina manera aplicar-la i obtenir els millors resultats. Perquè tots veiem com de manera natural i imparable les eines digitals formen part del viatge que el client realitza, des del propi moment de la inspiració del viatge fins a la presa de la decisió, fins i tot al moment de comprar les experiències i també van més enllà, en el moment de conservar i de compartir i de prescriure aquella experiència amb les persones del seu voltant. Des del Patronat de Turisme de la Diputació, com a gestors i planificadors, tenim reptes en què la tecnologia esdevé un instrument clau. Volem utilitzar la tecnologia per saber què volen els turistes, quin tipus d'ús fan dels nostres espais i equipaments o quines necessitats reclamen. Això ens permetrà a tots fer més eficient i més sostenible la gestió dels recursos turístics i alhora ens facilita la presa de decisions. Com dic, des del Patronat de Turisme, a través del projecte d'especialització i competitivitat, ja m'ha impulsat en els últims anys algunes iniciatives que han vist la llum i que exemplifiquen aquesta relació necessària entre l'optimització de l'experiència i l'ús de la tecnologia. Dos exemples clars són les iniciatives que s'han fet amb la col·laboració precisament d'Eurecat. Per una banda, la plataforma digital Trips and Kids, amb informació actualitzada i accessible sobre l'oferta turística de la Costa Daurada i de les Terres de l'Ebre, a través dels dispositius digitals. Per una altra banda, una altra de les eines digitals que han fet és la plataforma TDS2+, que utilitza intel·ligència de dades per tenir una acurada fotografia dels usos, els hàbits i les tendències dels visitants en temps real i els diferents espais i recursos turístics. En els propers minuts i hores d'aquest matí tindrem l'oportunitat de comprovar els diferents punts de vista i de diferents aspectes, iniciatives i reflexions que vinculen de manera exitosa aquests dos elements, la tecnologia i la millora de l'experiència dels visitants. Espero que us sigui, que no en tinc cap dubte, una jornada ben profitosa per a tots i totes.
Novament, gràcies des del Patronat de Turisme de la Diputació per acompanyar-nos avui i compartir el vostre temps i que tingueu una bona jornada. Gràcies. Moltes gràcies, Camí. Cedeixo la paraula ara a Pere Segura, alcalde de l'Ajuntament de Vilaseca i president del Patronat de Turisme. Bé, bon dia a tots. Doneu-vos a tots per saludats. Camí, vicepresidenta, regidora. Bé, la curiositat és aquell aspecte emocional que tenen els organismes vius, sobretot per engendrar el que seria les ganes d'explorar, d'investigar, d'aprendre. És una part de l'abstracció de la ment que ens condueix a la mimesis, a la fantasia i a la imaginació. És a dir, que per una banda, com a éssers vius, tenim aquesta part de capacitat d'exploració, d'investigació, de voler aprendre, i per altra banda tenim aquesta capacitat de pensar, d'imaginar i de copiar experiències. Aquesta primera part que us he comentat l'utilitzem sobretot per la part més productiva de feina, i la segona és la que ens ajuda sobretot a gaudir dels moments, de disfrutar-los, de generar benestar. Jo crec que el turisme engloba aquestes dues parts, no? Aquesta part més racional, aquesta part més experiencial, i el fet de que avui estiguem aquí és un fidel reflexe del que us estava comentant. Diu el títol Tecnologia digital, l'optimització de l'experiència. El turisme al final és quelcom vivencial. Per tant, el repte de la tecnologia no només és monitoritzar i agafar dades, sinó que aquestes dades siguin útils i que quan siguin transmeses, sobretot no perdin l'espontaneïtat. No sé si a vosaltres us passa que, per exemple, més monitoritzat que Netflix hi ha poca cosa. No? T'acaben agafant a través de les teves dades el que més t'agrada. Però arriba un moment que quan tu obres la plataforma, dic Netflix, però podria ser fins i tot Amazon, no? T'arriba a avorrir, perquè t'intenten encasillar allò que a priori a tu t'agrada més, però perd tota aquella part de sorpresa. Jo crec que en l'àmbit tecnològic, que hi ha molts camps, evidentment, hi ha el de les dades, hi ha el de desenvolupament de tecnologies molt més adaptades per optimitzar, no podem perdre el per què fem les coses. I fem les coses per la gent. Fem les coses per sorprendre la gent. Fem les coses perquè la gent senti una atracció i sobretot vegi que són útils. Amb la qual cosa crec que avui és una jornada molt important, però sobretot és molt important per no perdre sobretot els orígens i els objectius de per què fem les coses. El turisme és quelcom molt important per a les persones. Quan hi havia la crisi econòmica, a vegades patíem perquè el turisme fos una de les coses, dels camps més afectats per la crisi, i ens hem adonat que avui en dia la gent està disposada a renunciar a moltes coses, però no a les vacances, no aquests moments de felicitat. Per tant, ha esdevingut quelcom molt important i a nivell tecnològic això no podem perdre de vista. Està molt bé captar les dades, està molt bé classificar-les, està molt bé que ens ajudi a prendre decisions, però sobretot no fem res enllaunat perquè acaba generant que no t'agradi. Vull dir, i ho dic des de l'experiència d'usuari, que utilitzo moltes plataformes i quan la plataforma me comença a donar excessivament la informació que aparentment jo vull, m'acaben avorrint o ja m'acaben generant ganes de no utilitzar-les. Simplement també voldria felicitar el Laboratori d'Innovació i Intel·ligència Turística d'Eurecat, el Patronat de Turisme per aquestes jornades, a la Diputació de Tarragona per la implicació històrica que ha tingut amb el turisme, amb tots els professionals que avui esteu aquí, volent aprendre, volent sobretot millorar l'experiència dels nostres visitants i sobretot fomentant aquesta curiositat que us he dit abans. Es diu de manera pejorativa que la curiositat va matar el gat, però no es diu que el gat té 7 vides. Per tant, que tingueu una molt bona jornada i que la puguem disfrutar entre tots. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Pere Segura.
Doncs ara cedeixo la paraula a Ignacio de las Cuevas. Un moment, perquè he de llegir. Cap del Patronariat Global d'Innovació Turística al Departament de Consultoria i Tecnologia d'Eurecat i gerent del COE in Tourism Innovation. Molt bon dia, autoritats, vicepresidenta, alcalde, companys del gremi. Quin lloc més magnífic per fer una jornada. De veritat, enhorabona, perquè és un lloc que crec que l'utilitzarem molt de partir d'ara. Soc l'Ignacio, porto treballant a Eurecat 4 anys i la veritat és que fa goig veure com de mica en mica estem parlant amb més propietat del tema de la tecnologia. La tecnologia com a aliat, sempre, això és una cosa que sempre diem, hem d'humanitzar tot el que és els aspectes tecnològics perquè vagi en benefici i no en detriment de l'experiència i l'activitat turística. Com sabeu, portem des del 2014 fent de manera semestral aquest tipus de jornades, que fem dues jornades cada any. Llavors aquesta és la segona, ja a les acaballes de 2022, i crec que el tema és molt interessant. Veieu una miqueta com hem anat evolucionant. Sí? Des del 2015, per exemple, parlàvem de la gestió de la reputació online, de les eines i les tendències del Big Data. El 2016 vam parlar de gamificació, de si era una eina estratègica per al turisme. De fet, aquesta tarda tenim una sorpresa també preparada en temes una mica més sobre videomapping i realitat virtual, que crec que us agradarà molt. El 2017 parlàvem de les tendències en turisme arqueològic, el rebranding, el 2018 la potencialitat del turisme esportiu, que de nou està agafant molta embranzida a les nostres contrades. El 2019 la participació de la població local, un aspecte que comentava l'alcalde, molt important sempre assegurar-nos que tota activitat que fem està realment vinculada i tenim sobretot el vistiplau de tota la comunitat on l'activitat turística rau. Després, el 2020, parlàvem més de l'impacte d'implementar mesures de sostenibilitat en turisme, aquest nou escenari, no? Aquest mantra que parlem avui en dia d'innovació, digitalització, sostenibilitat. Una mica més amb el temps, ara ja estem parlant el 2022, l'altra jornada que vam fer era relacionada a l'economia circular i al turisme, i sense oblidar un aspecte importantíssim que creiem que té a veure amb tota l'activitat turística, és la gestió del talent, que vam fer el 2021, i la gestió òptima dels visitants. Van ser aquestes els temes que parlàvem en el 2021. La jornada que celebrem avui, que veiem que ho fem en un lloc que realment ens agrada molt per la nostra la proximitat que tenim amb la seu d'Eurecat a Vilaseca, creiem que ens fa especialment il·lusió perquè s'està modernitzant, està sent, vulguem o no, un altre recurs turístic a potenciar on s'aplica l'ús d'aquestes tecnologies. Per això creiem que era el lloc idoni per fer aquesta jornada. L'estructura d'avui, veiem que hi ha hagut algunes persones que han sigut, bueno, que estan ara mateix a casa pel tema de la Covid i altres persones que estan arribant aquí a Vilaseca. Farem una mica l'ordre invers. Començarem amb el que és la ponència principal a càrrec del senyor Capellà, amb el que són nous formats d'experiències i interacció digital amb els clients turístics. Posteriorment, donarem lloc al debat inspirador que portarà el senyor Cubeles. El senyor Cuesta, és com us comentava, està a la Covid, llavors no ha pogut assistir a la jornada. I el senyor Cubeles, el meu company, parlarà sobretot de les tecnologies clau al servei de l'experiència turística. I per acabar, acabarem amb una taula d'experiències, aprofitament digital i tecnològic per a la millora de l'experiència. Aquí tindrem, doncs, com gràcies als convidats, tindrem casos com a Costa Blanca, Vivut Hotels, Ruta Déu Empordà, Festival Cruïlla i també l'Agustí Roixet ens parlarà una mica faran un resum d'aquesta estratègia de digitalització de l'Agència Catalana de Turisme. I acabo només fent un reminder, un recordatori, perquè aquesta, com nosaltres diem sempre a Eurecat, fem les coses perquè tingui una continuïtat i creiem que aquest tema necessita que es parli més a fons amb els agents del sector i per això el dia 22 i 23 de novembre donarem continuïtat i farem el que són dos tallers de turisme amb aquest títol, usos i potencial de les tecnologies i eines digitals per a la millora de l'experiència turística, com fem sempre una jornada a la Costa Daurada i una jornada a les Terres de l'Ebre. I tot sempre marcat dins del l'hàbit.
Així que us agraeixo la vostra presència, espero que gaudiu d'aquesta jornada, que aprengueu molt, que feu molt de networking i sobretot que d'aquí surtin més idees per anar a treballar, per seguir treballant. Moltes gràcies.